i entreu a passejar. Els seus passejos es tornen complicats, amb la seva vareta. Tot està xupat. Hem fet molts amics, un gat, un pop i un ocell que fa. Així van començar les nostres aventures. Les aventures del mag Polilla! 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 Capítol 2. El sushi està gelós. No, Sushi! És l'ocell de caça! Què fas? Gos! Mira quin gat està entrant. És molt bonic i petitó. Oh, Ha entrat per la finestra. Pot ser un lladre. no crec que sigui un lladre, gos. Mira, té molta força al cap. És molt bon caçador. I és molt ràpid. Aquest gat m'encanta. Mira com juga. Aquest gat és el millor, és un crac. Sushi! Així mai aprendràs a jugar a escacs, tirant les peces pel terra. Ai! Què? M'ha guanyat en una jugada! Aquest gat és un crac! Oh, Sushi. Mira com juga. Clar que pots menjar l'aliment del sushi. Segur que no li importa. Sí, que passa l'alfombra a dormir. No li molestarà.
Oh, Elisabet, estaves aquí. Ai, vine, bonica. Estàs trepitjant tot l'hort! Per favor! Digue-li al teu gos que pari de bordar. Ah, sí, perdó. Psst, calla, gos. Què t'emportes el gat? Es porta molt bé. Felicitats. Sí, l'he trobat molt a faltar. Ens hem mudat a la casa d'aquí baix. Soc Gustavo, el vostre nou veí. Nou veí! Ens convides a casa teva? Psst, calla, gos, calla. Qualsevol cosa que necessitis, pots comptar amb mi. D'acord, moltes gràcies per cuidar l'Elisabet. Ens veiem, que vagi bé. Adéu. Adéu! Oh, mira. Sushi! Has trobat la meva vareta. L'estava buscant. Molt bé, Sushi. Ets un crac. I aquestes rates les has caçat tu? Que crac, Sushi! El Sushi és un crac! No sabia que els gats es posessin vermells. Ah, sí? És quan li dius coses boniques, com els ànimes. Fi!